Sí, la veritat és que molt content per haver marcat el meu primer gol amb l'Espanyol. La veritat és que ho necessitava per entrar més en dinàmica d'equip i tot això, i a més per ajudar l'equip, que és per lo que he vingut aquí, per ajudar i per intentar sumar. I el que he de fer són gols, clarament. El delanter viu d'això i pues, bastant bé. Jo estava a Anglaterra i intentava buscar alguna sortida, almenys un any de sessió aquí, tornar a Espanya, perquè a l'estalle de segona B no se'm va agradar la categoria. I quan vaig anar a Anglaterra em van dir una cosa, després era l'altra, no vaig acabar molt content allí i volia tornar aquí un any més de sessió i em va sortir això de l'Espanyol i la veritat que molt bé. No és realment fàcil perquè nosaltres som un equip jove que hem acabat juvenils aquest any, la majoria, alguns ja porten 20, 21, 22 anys, però quasi tots tenim experiència en la segona B i jo crec que això de les edats no influeix, però sí una mica. Jo em compto més gent experimentada, però no influeix molt en quan juguem. Sí, per joc, la veritat és que estem jugant molt bé, cada partit tenim moltes ocasions, arribem molt, però el que ens falta potser una mica és més efectivitat, però bueno, això ja arribarà, no ens hem de menjar el cap ara, però la veritat és que el joc és molt bo. Sí, és un camp molt difícil, la gent t'apreta molt, és un camp així estret, la grada la tens molt a prop, molta pressió, els àrbits també. Però bueno, l'afrontarem igual que cada partit, amb la màxima il·lusió, ambició i intentar guanyar el partit.